Sí, com dius, no és gens fàcil, no? Sobretot segurament amb la meva edat, no? que sóc jove i bueno, és una xifra molt especial per mi. No? Bueno, al final són 4-5 temporades, molts moments viscuts, una muntanya russa d'emocions, bones, dolentes, però que tot m'ha servit per arribar fins on sóc avui i per poder complir aquest objectiu. I bueno, agrair sobretot, no? a la gent que està sempre al meu costat, a la meva família, a tot el club, a l'entitat, als companys, a la gent sobretot també que el futbol base va confiar en mi, a la directiva, bueno, per confiar en mi, per donar-me l'oportunitat de poder complir el meu somni i ja et dic que estic molt feliç i bueno, espero complir molts més partits perquè aquí sóc feliç, és on vull estar, estic a casa i què més es pot demanar, no? 12, 13, 14, 15. Doncs sí, moments positius, doncs al final n'hi ha molts, no? Des del meu debut, no? Amb 18-19 anyets, no? Que era ben jove, fins, bueno, el fet d'anar complint partits a l'elit, després, doncs, recordo també molt el gol al Wanda, l'ascens a primera, que jo crec que en quant a moment màgic va ser dels millors, i per tot el que va suposar, l'alegria, la ciutat, volcada amb el club, com va sortir als carrers a celebrar, bueno, aquest esperat ascens i bueno, el viure dia a dia aquí, el meu somni, el poder estar al primer equip del Girona, anar a camps espectaculars, viure d'això, no? Jo crec que és algo que, bueno, que qualsevol jove doncs, aspira i tinc la sort de poder viure-ho i estar complint-ho. No? Sí, està clar que, bueno, que comences al final, és una afició, no? És un hobby, no? De petit ja saps, corres darrere la pilota per intentar, bueno, passar-t'ho bé, no? Que és l'objectiu sobretot de tots els nens fins certa edat, no? I, però bueno, ja lògicament vas creixent, vas destacant més i bueno, ja quan vas destacant mica en mica, doncs sí que et veus amb possibilitat d'algun dia arribar a l'elit, cosa que és molt difícil, que compleixen molt poques persones, però bueno, amb esforç, sacrifici, sempre creient en mi, crec que bueno, ho he pogut anar assolint, ha sigut un camí ple d'obstacles, no? En molts moments on no he jugat, on poder no creia que aconseguiria el somni, però bueno, he seguit lluitant i gràcies a Déu, no? Estem aquí avui en dia. No? Vam fer història, guanyar el Madrid, fotre-li 4 gols, doncs és algo que bueno, que n'hi ha els millors somnis, no? I bueno, jo aspiro a estar molts més anys aquí, estic molt bé, em cuiden molt bé, crec que no estaria en millor lloc que aquí i ostres, ho he d'aprofitar perquè crec que l'estructura és molt bona, el projecte és molt convincent i ostres, jo crec que bueno, que seguint la línia de treball que portem, podem portar el Girona en un futur més enllà del que estem ara, però bueno, passet a passet i anar assolint objectius.